meus tresors? Ja us els podeu quedar! Aneu-los a buscar! Allà he deixat tot el que vaig aconseguir. Que ets oficial, tu? Llàstima. Ja saps què vol dir ser el rei dels pirates? Seré el rei perquè vull. Com que he decidit ser el rei dels pirates, si moro lluitant per ser-lo, m'és igual. Què us sembla? Rufy és horrible. És la nostra bandera. Pinta-la a la vela major. Vaig cap a la Grand Line, ara. Ja ho havia sentit a dir abans, però ara ho he vist al mapa. Per fi ens hi acostem. Allà hi trobaré el One Piece. Ja sento el merder que fan. Festival desmembrament! L'armada! Rufy, espero que els nois estiguin bé. Que potser tens por. Preocupa't només de tu. Un altre sonat. Fins on anirem, ara? Ja m'estic morint de gana. Vinga, va, som-hi! Saps quina és la diferència més gran entre tu i jo, marrec? Un cop a l'esquena. És una vergonya. Per més que vulguis, no em podràs. Mai no em podràs guanyar. Ets un humà estúpid. Em dic Rufy. I seré el futur rei dels pirates.